Up, you know. Com anem? Cercant quatre plates anys. Que, el topat o no? Mitja dotze, no. Ah, bé, bé. No, no. Per fer un pop d'arròs. Què tal, Jaume? No hem de fer molt tard, eh? Hem d'anar a fer truc, després. Després anem a fer truc. No tenim puesto. Què? Fa poc, per aquí, jo. Ets un cercador d'aquest nano. No, no, no. Ja tocaries dos paners, plor. No, ai, m'ha de fer un plis paner. N'hi ha pocs, ara, ja. Ei, qualcun. Sí, un cerc que sol trobar. És un bolet d'esponja, Jaume. Però, quan trobes un bolet d'esponja, a la setmana del bolet d'esponja surten els esclatassanys. Sí. En el 21 dia d'haver plegut és quan neixen els esclatassanys. El bolet d'esponja surten en els 15 dies, en els 14. Després de les aigües. I els esclatassanys en el 21 dia. Si no, tots ja han trobat per dinar. Sí, per dinar. Vinga, adéu, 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 estat. Enguany han sortit un poc més tard. Ha plegut a Redols, a Mallorca. Jo amb això sé més o menys per tot, a on vaig. I sol fixar a on plou. Oi, Guillem? Oi. Què passa? Cercant quatre esclades anys. No fa res, no? Res, en cuin quatre, però no fa molt que cercant. Ja mira, ens ho trobam. Jo quedem una estona més. Ja te'n vas? Sí, ja tenc per sopar. Ah, bona feina. I com l'haig de fer? Aquests els vull fer en el forn, sobrassada. Bona feina. Jo el que m'agrada és fer els torrats. Ah, sí? M'agrada, amb pa amb oli i amb un pot de llom. En el forn aguanten més. Cadascú, això té el seu gust. Aprofites el capoll i amb un pot de picadillo i galleta picada, pot per damunt. I d'un dia podem quedar, i tu les fas en el forn. Talment. I jo les faré torrats. I tu dos el llom. I ho poden dur, feim a tances. A vida. Res, au, molt bé. Alerta, alerta, aquí n'hi ha un. El veus? Sí. No, guapo. Sí. Jo he estat cercador sempre. Tota la vida he anat a cercar, m'agrada molt. M'agrada més cercar que menjar-los. I m'agrada molt menjar-los. I sempre que tenc oportunitat vaig a cercar-ne. Dins aquesta garriga que veus, tots aquests redals m'hi poden mullar, m'ho sé tot de memòria. El fill m'ho guanya de molt. El que té és que jo som més lent, perquè entorn a aquesta edat meva els reflexos ja no són els mateixos. Ah, no hi veurà, no vos ho cregueu. Ni s'ha vist. No vos ho cregueu. A l'edat que té, el que fa, és mal d'aconseguir. Perquè si se fa net en el moment, queda molt net perquè ara està robat i banyat. I si esperes, llavors cau la brutó damunt les plates d'any mateix i són molt bruts. De fer raó en això, perquè per aquí n'hi ha, per aquí no han passat. Mira'n quin un. Sí. Aquí n'he trobat un. Guapo. Ja el vendré a prop. En trobaré qualcun. Sí, això ho hem de fer raó perquè ara en veig un altre, mon pare. Poc cuir, allà. Ho veus? Dins aquest fanàs. L'altre espanyol d'on s'ho fan anar, que molt de pizza fan tall. Àlia, mira. Com t'ha anat? És un parell. És un parell, i tu ets un parell més. No, no, de mateix caben allà mateix. Saps què podríem fer avui? Hem de fer. Hem d'anar, podríem anar a l'hostal amb en Rafael, i ja tornarem. A ell que li agrada ni a la dona. I no, i això... Li agrada molt de clar gent, i ja tornarem a l'escaliu. I ell s'ho mereix perquè molt de por en tot ell. I no, podem fer això. Au, i no. Au.